xerrada, doncs per quin motiu? Perquè en els darrers anys, l'ús de les noves tecnologies comporta també nous riscos. I va ser el senyor Joan Crespo, cap de l'Agència de Protecció de Dades, si no m'equivoco. Avui en dia, qui no té un perfil a les xarxes socials, sempre diu que no és ningú, que no, a les xarxes socials que pugui existir. El tuen dir... Qui no en té o qui no en té? Qui no en té. És gratis, no fa ser d'altre una xarxa social. Hem de vacances, hi ha molta gent que el perfil del Facebook o ara me'n vaig de vacances de tal dia a tal dia. Siguiente, quatre anys. 5, 9, 32. La quantitat d'informació que això genera, només des del punt de vista de saber el nom i el cognom. Sobretot abans de donar-nos l'alta a llegir les condicions dels contractes o les condicions particulars, l'avís de privacitat, per aquí. Per tant, seguir aquest rastre és una mica complicat. Això ja ho sabia, perquè m'ho he explicat moltes vegades, però he après que hem de tenir molta cura i molta atenció amb el Facebook, perquè pot ser molt bo preparar amb amics no sé què i pot ser un perill a la vista. El de demanar si podem penjar fotos dels altres o també bloquejar algunes coses que no volem que, bueno, publicar i tot això. Sensibilitzar els joves de que internet no és tan anònim, de que internet i les xarxes socials són les claus de casa nostra i de que publicar fotografies de terceres persones sense el seu consentiment comporta una sèrie de riscos, incompliments possiblement de lleis, és del que ens hem de sensibilitzar tots. Conèixer la realitat de les xarxes socials i poder minimitzar aquests riscos és molt important per poder desenvolupar una educació digital acurada.